Als anys 60, el líder afroamericà Malcolm X ens va advertir de que si no estem previnguts, els mitjans de comunicació ens faran odiar l'oprimit i amar l'opressor. Comencem la segona temporada de Comúnia amb Jesús Rodríguez, periodista de La Directa. Avui som a la Comunal, on hi ha la redacció de La Directa, el mitjà de comunicació on fa més de 20 anys que participa Jesús Rodríguez, periodista d'investigació vinculat als moviments socials catalans. Què tal, com estàs, Jesús? Molt bé, content d'estar aquí amb vosaltres. Bueno, nosaltres també. Fa uns mesos que has tornat del teu exili per motius de persecució política i bueno, volíem saber una mica com estàs, com ha sigut aquesta tornada. Bé, estic bé. Sobretot van ser uns mesos d'incertesa, de no saber exactament què és el que estava passant i què és el que podia passar. I això és el que em va portar doncs, a marxar a Ginebra doncs, per poder defensar-me, per poder estar tranquil, sobretot també perquè t'acusin de terrorisme a l'Audiència Nacional. Doncs tothom sap una mica el que això significa en aquest país i en aquest moment i, per tant, no tenia doncs, cap intenció doncs, de permetre que se'm detingués o se'm empresonés de manera preventiva i per això vaig marxar a l'exili i ara doncs, recuperant la meva activitat que sempre doncs, ha estat el periodisme d'investigació. Sí que és veritat que durant aquest temps doncs, he construït doncs, unes noves relacions, un entorn social a la ciutat de Ginebra, que és una cosa que m'enduc per sempre i que també m'ha ajudat doncs, a construir doncs, contactes i relacions doncs, amb organismes i amb organitzacions de l'àmbit dels drets humans a nivell internacional que m'han servit per la meva causa, però també m'han posat en contacte amb realitats molt similars a la meva o a la de la gent que estàvem imputats en el tsunami. I ens ha servit doncs, per posar-nos en coneixement mutu i compartir experiències i trajectòria. Bé, ha estat una experiència que finalment ha acabat de manera, crec que positiva, perquè ens hem endut doncs, tot aquest llegat. No? Ha rebut un tsunami de solidaritat, com es deia, i a què creus que es deu que hi hagi tanta gent que s'hagi bolcat en la teva causa? Per què consideres que, bueno, que la gent digui bueno, ha passat això amb el Jesús, que hem de respondre. A veure, no, la meva causa no és una causa especial respecte a altres causes. Crec que en tots els casos en els que hi ha hagut abusos de poder i repressió doncs, per raons polítiques o ideològiques s'ha donat un suport social important i la societat no, catalana, que està organitzada, que sap respondre a aquest tipus d'agressions, doncs ho fa. En el meu cas, probablement s'ha doncs, mobilitzat tota una sèrie de gent que ha estat en contacte amb mi al llarg de la meva trajectòria dels últims 20 anys, a La Directa i en l'activisme en general, i això doncs, a mi m'ha fet sentir doncs, satisfet de veure doncs, que tota la gent amb les que has tingut relació i que alguna vegada a la vida doncs, tu també has ajudat en les seves causes, doncs hi ha un retorn d'aquesta solidaritat i, de fet, la solidaritat no pot ser d'una altra manera, no? Vull dir que ha de ser bidireccional i ha de tenir sempre un retorn i crec que en aquest cas doncs, ha estat així, ha sigut molt, molt bonic. Ho hem vist jo personalment i la resta de persones que ens trobàvem en la mateixa situació ho hem viscut de manera doncs, molt satisfactòria, no? Molt contents de cadascuna de les coses que s'anaven fent des de la distància, el concert que es va fer a la sala per al 62, l'acte de cotxeres, tota la campanya de solidaritat de recollida de fons econòmics, bé, tot el que s'ha fet durant aquests mesos doncs, ha estat molt important per la sostenibilitat d'aquest exili a Ginebra. Avui fa un dia força solejat, 22 graus, una humitat relativa d'un 52%, un dia de tardor. M'han dit que a tu el tema de la meteorologia és com una cosa que t'agrada bastant. D'on et ve això de predir o de saber què passarà? Sí. Més que de predir, en el cas de la meteorologia el que m'agrada és estar en contacte una mica amb la natura. O sigui, des de molt petitet sempre m'ha agradat molt
la meteorologia, doncs, per l'observació de la natura, l'observació dels núvols. Jo de petit era una mica, bueno, el malson de la meva mare, perquè sempre tenia la finestra oberta, plogués, fes vent, fes fred, i bueno, és una cosa que és una afició. Hi ha molta gent a Catalunya que és aficionada a la meteorologia, i en el meu cas, doncs, no ho he portat a la meva faceta professional, tot i que vaig començar estudiant climatologia, finalment ho vaig deixar, però l'afició i doncs aquesta motivació del contacte amb la natura i amb el temps, doncs, jo crec que és de per vida, no? Vull dir, perquè ja és una forma d'entendre una mica la relació amb l'entorn, i és una forma també, cadascú troba la seva, però és una forma de desconnexió, de relaxar-se. L'observació de l'entorn natural ajuda bastant a aquesta relaxació. Però també diuen, o a mi m'ha arribat, que tens també com una capacitat de predir altres esdeveniments, no només els climatològics. És a dir, que de tant en tant, quan hi ha una intervenció policial, sembla que, hòstia, Jesús sap alguna cosa, algun desnonament. Això, de què es deu? És la teva manera de fer periodisme? És com, té alguna cosa a veure amb... O tens poder? Sí, tinc poders telemàtics. No, això forma part una mica de la tasca que fem com a directe, no? És a dir, tenir bones fonts, tenir bons contactes, estar al tanto de tots els àmbits en els que ens hem especialitzat periodísticament, i per tant, poder-se avançar a alguns esdeveniments forma part de la nostra feina també. Per tal de fer una cobertura d'aquells esdeveniments, o per tal de tenir, doncs, uns elements de context que ens ajudin, doncs, a fer millor les nostres investigacions. Hi ha una part de la informació amb la qual nosaltres treballem que no és una informació que et serveixin les fonts oficials en safata, tal com estan acostumats, doncs, a algunes redaccions d'alguns mitjans de comunicació, i per tant hem de picar pedra, hem de treballar-ho, hem d'aconseguir contactes de confiança, canals de confiança amb persones que finalment, doncs, t'aporten aquest plus de qualitat en el contingut de les informacions i en la informació prèvia sobre aquelles informacions que et fan poder estar en el lloc adequat en el moment adequat, no? I és per això que creus que et van venir a buscar, o té alguna cosa a veure? Per què creus que et van venir? Mira, en la causa del tsunami, jo crec que el que ens comença a passar és que, parlo ja del context de la societat en general, que hi ha una escalada repressiva que arriba fins a l'extrem del que ja vam viure en el País Basc fa algunes dècades, no? Que és a dir, tot allò que està sota la lupa policial, per la raó que sigui, doncs s'acaba convertint en terrorisme. I per tant, quan es cataloga, es tipifica com a terrorisme qualsevol activitat, tot allò que tingui contacte amb aquella activitat acaba sent catalogat també com a terrorisme, com a col·laboració amb terrorisme, com... bé, és una taca que es va extenent i li permet a la policia, doncs, actuar amb absoluta aleatorietat per raons ideològiques o polítiques, no? I veiem que en el cas del 1898, doncs, el País Basc va ser així, no? Uns procediments judicials que van permetre, doncs, detenir desenes de persones i empresonar-les preventivament simplement per la seva activitat política, en associacions. I en el cas del tsunami hem vist exactament el mateix, no? Una sèrie d'investigacions judicials, punxades de telèfon de responsables polítics, de membres d'organitzacions socials, culturals, polítiques, i els seus contactes amb periodistes o amb persones amb les que ells tenien qualsevol relació, això era raó suficient com per acabar imputant aquestes persones també per terrorisme, no? I la bola, doncs, és infinita, perversa, injusta, com ho vulguem qualificar, no? Però és veritat que aquesta forma de funcionar d'un estat, doncs, que és demofòbic, que no té cap tipus de respecte pels drets fonamentals, doncs porta a escenaris com el meu, no? De ser imputat per terrorisme pel fet de tenir informació prèvia de les mobilitzacions que s'havien de fer durant la tardor de l'any 2019 en relació al tsunami democràtic, a les protestes després de la sentència del procés. Aquest és el meu cas, però hi ha altres persones que estan acusades també de terrorisme, doncs, per haver tingut contacte com a membres d'organitzacions culturals, socials, per tenir una militància política en un espai concret.
La llista seria molt llarga i no només la causa del tsunami, hi ha moltes altres causes en les que també s'ha acusat de terrorisme doncs, a persones pel sol fet de mobilitzar-se o de participar de l'activisme. Això et volia preguntar ara també, però jo et volia... O sigui, tinc un dubte. De què s'ha d'acusar exactament? Perquè hi hagi una acusació de terrorisme, ha d'haver darrere una organització terrorista? O quins són els fets concrets que s'ha d'acusar a tu? Bueno, en l'actual legislació en l'estat espanyol s'ha ampliat tant el ventall del que és o del que no és terrorisme, no? S'ha fet una redefinició del que són els supòsits de terrorisme que permeten que la policia pràcticament pugui acusar de terrorisme a qualsevol. És aquest l'escenari en el que hem arribat, no? I en el meu cas, concretament, el jutge Manuel García Castellón, en la causa del jutjat d'instrucció 6 de l'Audiència Nacional, el que acaba dient és que jo, pel fet d'haver tingut unes comunicacions amb unes persones que participaven d'una sèrie de manifestacions en el centre de Barcelona, que havien de participar en aquestes manifestacions, aquesta informació prèvia que jo tenia és una raó suficient com per acusar-me d'estar organitzant o d'estar participant d'aquestes mobilitzacions. I és això el que consta en les instruccions, en els informes, en els atestats policials, això és el que consta, no? A mi se'm descriu com a periodista de la directa en aquestes acusacions i se'm diu que aquesta informació prèvia que jo tenia raó suficient per portar aquesta acusació de terrorisme. Bueno, de fet, ja comentaves que no era la primera vegada, que ja hem assistit a altres episodis on la gent acaba a l'Audiència Nacional, per exemple, el cas de les operacions de Piñata i de Pandora cap a l'entorn anarquista o l'operació contra el CDR, l'operació Judas. A què creus que respon aquesta estratègia per part de l'Estat? Bueno, has deixat entreveure una miqueta, però creus que hi ha una estratègia com marcada? Fixa't els tres casos dels quals estàs parlant, eh? Pandora, Piñata, Tsunami. Són casos en els que hi ha una intervenció policial directa molt contundent sobre les persones afectades, és a dir, en alguns casos se les deté, en d'altres se les empresona, en d'altres les persones decideixen marxar a l'exili per la por d'aquest empresonament i com a mesura preventiva, però en tots els casos la intervenció de la policia és molt contundent, molt dura, amb violació de drets fonamentals, amb escorcolls a domicilis, amb entrada a centres socials, recollida de material probatori suposat per part de la policia, que acaba en mans de la policia, d'ADN, de gravacions, disdurs, moltíssims efectes personals, confiscació de llibres, cal recordar-ho, no? En moltes d'aquestes operacions es confisquen llibres que estan en mans dels activistes, i posteriorment, un cop s'ha fet tot això, un cop s'ha enviat aquest missatge a la societat de que compta què fas, què penses, amb qui t'organitzes, amb qui et relaciones, posteriorment la causa judicial es va diluint, va caient, no? I s'acaben com en escenaris en els que no hi ha proves suficients, en el que el propi jutjat li diu a la policia que no té elements com per continuar la instrucció, en què les mesures preventives que s'havien dictat s'acaben aixecant perquè hi ha una clara vulneració de drets fonamentals, i finalment les causes acaben o arxivades o amb absolució, on finalment no s'arriba a judici, és a dir, hi ha diferents desenllaços, però en la majoria de casos no hi ha cap jutge que s'atreveixi a portar aquestes persones encausades finalment a la presó de manera definitiva amb una sentència ferma. És a dir, que els propis jutges arriba un punt d'aquests procediments en què se n'adonen que la policia doncs, ha anat més enllà del que podia. No? I crec que l'objectiu final d'aquestes operacions és sembrar una mica la por entre la població. És a dir, generar aquesta autocensura preventiva del que la gent pensa, del que la gent fa, del que la gent organitza, i és l'objectiu de la policia quan fa aquestes operacions. Hi ha un detonant molt ideològic per part de certs comandaments de la policia, de les comissaries generals d'informació, que decideixen contra qui actuen d'aquesta manera, no? I aquesta selecció de qui són les persones contra les que s'actua és el marc que defineix que això és una persecució política o ideològica. La següent pregunta anava una mica per aquí. Si era la mateixa policia la que oferia mitjançant investigacions als jutges de mira què està passant, hi ha un agent que s'està movent, estan fent coses, o si pel contrari
en moments com d'esfervescència col·lectiva, on estan passant coses al carrer, són les altres esferes, governs, jutges, que demanen a la policia que investigui i busqui com els bocs expiatoris com per una mica frenar això que està passant. Mm. Sí, és sempre com dius tu o a vegades pot donar-se l'altra manera? El que acaba passant és que el poder polític i el poder legislatiu acaben definint una mica el marc del que pot fer i el que no pot fer la policia. I és aquest poder polític el que acaba dictaminant conjuntament amb la Fiscalia què és allò investigable, què és allò perseguible, què és allò que la Policia Nacional, que la Guàrdia Civil, que els Mossos d'Esquadra poden perseguir. I en aquest etiquetar l'activitat de la població, de la societat, és el com es marquen les cartes prèviament. No? Jo sempre explico que la policia, quan actua, parteix d'una sèrie d'informes o de categories que ja s'han creat prèviament per part de la Fiscalia, per part dels organismes que defineixen què és allò que des del poder penal es pot investigar o es pot intervenir. I ara mateix doncs, tenim un exemple claríssim en el fet de que hi ha una sèrie de categories que la Fiscalia incorpora en els seus informes i que després es traslladen al marc europeu d'actuació dels cossos policials, on es defineix, per exemple, l'anarquisme com una categoria a perseguir policialment, o es defineix l'independentisme català com una categoria a perseguir, o es defineix els moviments doncs de lluita contra el canvi climàtic de caràcter insurreccional o de caràcter de desobediència civil, doncs com una categoria a perseguir policialment. Això està incorporat en una sèrie d'informes i aquests informes són els que s'agafa la policia, les brigades d'informació s'agafen en aquests informes per destinar recursos humans, recursos materials, a què investiguen. És per això que queda molt clar que hi ha una construcció ideològica d'allò que s'ha de perseguir i d'allò que no s'ha de perseguir. Per què la Fiscalia no incorpora dintre dels seus informes de prevenció de la criminalitat categories que tenen a veure doncs, amb persones que dins de la societat es dediquen a l'especulació immobiliària o es dediquen a certs àmbits que també tenen un impacte negatiu sobre el conjunt de la societat? Per què categoritzen sobre espais ideològics concrets com podria ser l'anarquisme? En aquest punt de partida és on es troba el biaix de tot el sistema jurídico-policial de la persecució ideològica. Si en l'època del franquisme doncs aquestes categories eren més àmplies, doncs en democràcia això s'ha maquillat una mica, s'ha dissimulat una mica, però han quedat tota una sèrie d'espais ideològics i organitzatius que són objectiu policial i així està determinat des d'un punt de vista fins i tot formal dintre del funcionament del sistema. Per tant, podríem dir que hi ha com ser interès en mantenir una llei antiterrorista, tot i que ara mateix a l'estat espanyol no existeix cap grup armat que estigui fent el que es podria anomenar com la definició de terrorisme, no? Vull dir, sinó que s'estan buscant com ideologies concretes que bàsicament el que fan és qüestionar el sistema establert. Sí. El problema rau principalment en el fet de la modificació del Codi Penal que es va fer ara fa una dècada. Aquella modificació del Codi Penal incorpora una descripció del que és terrorisme que és molt assimilable al que pot fer l'activisme de carrer que fa desobediència civil o acció directa. Ja no cal que hi hagi una organització armada tipus ETA, sinó que simplement en què hi hagi l'existència d'una sèrie de persones que es mobilitzen al carrer en el marc d'una vaga general i des de la perspectiva de la policia estan fent un atac a l'estabilitat del propi estat i del sistema i que estan posant contra les cordes al sistema segons la perspectiva dels propis agents de policia, doncs aquestes persones poden ser considerades com persones que tenen una activitat de terrorisme en base a una ideologia o uns objectius concrets del seu espai polític. I això és el que ha passat concretament en la causa del tsunami, no? però ho hem vist en molts altres procediments. Però això és com per mantenir, d'alguna manera, segons quins jutges a l'Audiència Nacional que es dedicaven a això, o diferents grups que hi ha dintre dels cossos policials que es dediquen
a terrorisme, perquè si no hi ha terrorisme, no hi ha lluita contra el terrorisme. És una mica això, vull dir, com mantenir esos chiringuitos o... És una mica surrealista tot plegat, però hi ha una part d'això que dius que és veritat. És a dir, pot semblar, no? Pot, explicat a un observador que estigui fora del coneixement de la realitat de com funciona el sistema aquí a l'estat espanyol, podria pensar que això és impossible. Però a la pràctica és el que està passant. És a dir, hi ha desenes de càrrecs de les unitats i les brigades antiterroristes que estaven treballant al País Basc durant, no, fins al final d'ETA, que han estat traslladats a Catalunya, que han estat traslladats a Madrid, que han estat traslladats a Galícia. És a dir, hi ha hagut una mobilitat de tota aquesta, no, tota aquesta gran estructura antiterrorista, i que s'ha focalitzat en l'actualitat en l'àmbit de l'activisme de carrer, dels moviments socials, de l'esquerra alternativa, del sindicalisme combatiu. Hi ha la mirada posada d'aquestes brigades d'informació i d'aquests funcionaris que treballaven en les àrees antiterroristes, està focalitzat sobre tota la dissidència. Això ho hem vist en casos concrets de trasllat de personal a altres territoris, i ho veiem a la pràctica una mica amb el que seria els informes que avaluen l'activitat d'aquestes unitats al llarg de l'any, no? Que estan plasmats en aquests informes que et deia de la Fiscalia o del Consell General del Poder Judicial, de les activitats que fan aquestes brigades, principalment dirigides a persones que tenen una activitat doncs en els moviments socials, a persones que se les acusa d'apologia o de terrorisme pel que diuen a les xarxes socials, i tota una sèrie d'estructures que viuen una mica d'això. No? La raó de ser de l'Audiència Nacional en l'actualitat, quina és amb la desaparició d'ETA? No? Molta gent s'ho preguntava en aquell moment. Es desmantellarà l'Audiència Nacional? Doncs no s'ha desmantellat, perquè hi ha unes inèrcies, hi ha uns interessos, hi ha una sèrie de jutges, de funcionaris, d'estructures policials, que al final acaben actuant en base al seu desig de perpetuació, és a dir, de continuar tota la dinàmica de funcionament, tota no, la situació de privilegi que tenen dintre de l'estructura policial, i això s'acaba doncs perpetuant. No? Només es desmantellaria o es faria un pas enrere en tot aquest sistema, doncs hi hagués una voluntat molt clara del poder polític de dir doncs fins aquí hem arribat, tot això no té cap sentit en l'actual context, i desmantellem l'Audiència Nacional i enfoquem doncs tot el que seria la part penal judicial relacionada amb la dissidència política, doncs exclusivament amb les eines ordinàries del sistema judicial, no amb la legislació antiterrorista. No? Durant el procés i altres mobilitzacions hem vist com la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, els Mossos, com que fan intervencions on es desenvolupen bastants excessos del que seria utilitzar la força bruta cap als manifestants. I bueno, fa uns anys que es va aprovar la llei Mordassa, que ara està com en una mena de debat, on en principi els cossos policials estan blindats a l'hora de poder denunciar-los davant d'aquests excessos. Jo et volia preguntar, el periodisme, en què pot ajudar a que aquests excessos no es cometeixin, no succeeixin tant en aquestes manifestacions? Vosaltres, com a directa, heu fet alguna cosa al respecte? Hi ha una part que té a veure sobretot amb la presència dels mitjans de comunicació en els llocs on es produeixen aquests excessos. No? És veritat que hi ha un problema de com es graven les imatges, com es publiquen, com es gestiona les imatges que s'enregistren a la via pública, i és veritat que els activistes doncs, tenen tot el dret doncs, de tenir les seves precaucions i la seva por en un context com el que vivim, de llei Mordassa o d'utilització de la legislació abusiva en relació a l'activisme. Tenen tot el dret del món de ser temerosos i de ser prudents a l'hora de que siguin enregistrats a la via pública. Però també, en paral·lel a això, és veritat que la presència de les càmeres
almenys de mitjans com la Directa, doncs fa que certes actuacions policials com a mínim quedin enregistrades i després hi hagi el material probatori per poder els propis activistes o organitzacions antirepressives puguin ajudar a denunciar aquests fets. Les denúncies, en la majoria de les ocasions, doncs, no tiren endavant, no s'aconsegueix doncs, que s'arribi a judici o que hi hagi condemnes, però el sol fet de denunciar, de posar noms i cognoms, d'assenyalar actuacions abusives concretes, això és una mena de dic de contenció perquè no hi hagi una escalada d'aquestes actuacions i crec que en alguns casos s'ha demostrat que això és així. També és veritat que si no hi ha un canvi de cultura política de com es gestiona la seguretat i l'ordre públic, això és contínuament la substitució d'uns agents per uns altres i la repetició, la reiteració d'unes dinàmiques d'actuació que són abusives. S'acaba imposant molt el corporativisme, no? Hem vist fa molt poquet com s'ha arxivat la causa contra un mosso d'esquadra que va disparar un projectil de FOAM contra una noia doncs, que participava en les protestes contra l'empresonament de Pablo Hasél. Aquella persona que ha estat mutilada, que ha perdut la visió de per vida, doncs el missatge que se li ha enviat des del Poder Judicial, des de la policia, des del govern, doncs és un missatge de que si tu anaves pel carrer i t'han disparat és el teu problema no haver estat allà. No? És la impunitat total. És un missatge de la policia pot fer el que vol, quan vol i com vol. I davant d'això, l'únic remei que ens queda doncs és intentar batallar-ho, estant en el carrer, gravant nosaltres les imatges, portant aquestes causes doncs a l'àmbit públic, a través de les xarxes socials, dels mitjans de comunicació com la Directa, i aconseguir que aquests arxius de les causes no siguin el final del recorregut d'aquestes injustícies, sinó que hi hagi una fiscalització pública, que es pugui portar fins i tot a instàncies internacionals, a organitzacions que des de fora puguin denunciar el que passa a l'estat espanyol, perquè és veritat que moltes vegades quan es denuncia des de fora té uns impactes i uns efectes de reversió fins i tot millors que els que es donen quan es denuncia des de dins. No? Hi ha molts polítics que no tenen cap voluntat de fer canvis estructurals si no els hi afecta a la pròpia imatge, al seu discurs, al com se'ls veu des de fora, i hi ha casos doncs, que han estat emblemàtics en aquest sentit, no? Com pot ser el cas d'Esther Quintana en el seu moment, que ella va voler mostrar el que li havia passat, parlar amb els mitjans de comunicació, denunciar-ho de manera molt oberta, i això per primera vegada va posar cara a les víctimes de les bales de goma i va retratar els polítics que defensaven aquest ús d'aquests projectils davant de tota l'opinió pública i no van tenir més remei que reconèixer que allò era una cosa absolutament abusiva, desproporcionada, i van haver de prohibir-ho en l'ús dels Mossos d'Esquadra. Aquell exemple ens serveix doncs, per veure com podem actuar amb altres tipus de vulneracions i d'actuacions de la policia. Uh-huh. Jesús, qui és Albert Martínez? Bueno, Albert Martínez és un vell conegut, diguem-ne. No? Uh-huh. Quan jo començo a militar en l'activisme de Barcelona, a l'any 93-94, doncs Albert Martínez havia estat una persona coneguda pel moviment pacifista de Barcelona, el moviment que es va estructurar al voltant del rebuig a la Primera Guerra d'Iraq, no? de l'any 91, i que havia participat d'accions com, per exemple, el fet d'amagar o protegir a les persones que eren desertores del servei militar obligatori que havien d'anar al Golf Pèrsic, en les corbetes de l'exèrcit espanyol, i aquelles persones estaven protegides, amagades, en diferents pisos d'activistes. Doncs aquest infiltrat, aquest personatge, l'Albert Martínez, era un agent de la policia espanyola doncs, que tenia la missió d'entrar en el Casal de la Pau, que era un local d'aquest moviment a Barcelona, i aconseguir tota la informació d'aquest espai polític, ideològic, doncs, per descobrir, entre d'altres coses, on estaven aquests desertors, informació sobre aquest moviment, i va estar doncs, pràcticament durant 3 anys infiltrat. L'Albert Martínez, quan se'l descobreix per una cadena de coincidències del municipi on ell era originari, d'Extremadura,
doncs finalment doncs, es destapa tot, ell desapareix, però des de l'activisme de Barcelona es va fer servir aquest nom una mica com un joc a nivell de comunicació, de quan es parlava amb els mitjans de comunicació, tothom es deia Albert Martínez, i era com un missatge cap a la policia de us hem enxampat, no? El cas d'aquest infiltrat. Jo, en el meu cas concret, doncs, ho vaig fer servir durant una època, quan vaig ser portaveu de l'Assemblea d'Ocupes de Barcelona, i d'aquí em va quedar aquest pseudònim que vaig arribar a fer servir fins al primer compte de Twitter que em vaig obrir i que es manté en l'actualitat. I bueno, en relació a allò que parlàvem de dobles identitats, d'infiltrats, hem assistit en els dos últims anys al descobriment de que hi havia certs elements de la Policia Nacional infiltrats en els moviments socials arreu de l'estat espanyol. I jo volia saber una mica en què ha contribuït la directa a que això es destapés. Nosaltres el que hem fet és establir una metodologia d'equip d'investigació, una cosa que no existia fa uns anys, i crec que això és la nostra aportació com a directa en aquest periodisme transformador que volem dur endavant, doncs fer mètode, tal com deia una de les persones referents per nosaltres en l'àmbit del periodisme d'investigació, que és el Xavier Vinader, és molt important que es creïn equips d'investigació i que s'estableixin mètodes i eines d'investigació. I per tant, el que hem aportat és això, és poder demostrar per primera vegada, de manera documental, amb proves, i un reconeixement fins i tot per part de la pròpia institució, de l'existència de persones amb doble identitat que tenien un carnet atorgat pel Ministeri de l'Interior que els hi permetia doncs, infiltrar-se amb una identitat que no era la seva i tenir una doble vida, una de policia i l'altra d'activista. Això ordenat per la Comissaria General d'Informació per tal de recollir informació prospectiva de tot el que es fa en l'àmbit de diferents sectors dels moviments socials. No? Per primera vegada ho hem pogut demostrar. En altres ocasions hi havia hagut la sospita que era així, fins i tot la convicció que era així, i s'havia revelat la identitat de persones, però no s'havia pogut conèixer la doble identitat. Quina era la identitat policial real, quina era la identitat fictícia atorgada pel Ministeri i com havia estat tot el procediment d'infiltració d'aquesta persona dintre de l'activisme. Ara tenim un reconeixement del propi Ministeri de l'Interior, de la Direcció General de la Policia, que reconeixen que això ho han fet, que aquestes persones amb els seus noms i cognoms que nosaltres hem publicat són agents de policia, i una explicació fins i tot documental del propi Ministeri, després de que això hagi transcendit doncs, a través de les xarxes socials en el conjunt de la societat i d'altres mitjans de comunicació, el propi Ministeri ha hagut de donar una explicació pública del per què aquestes infiltracions. No? Tota l'explicació ja ho ha pogut veure no? El conjunt de la societat. No? Vull dir, s'han donat explicacions molt vagues, no? Parlant de la necessitat de tenir policies infiltrats per la perillositat dels moviments socials on estaven aquests policies, pel fet de que s'havia de preservar la seguretat pública, l'ordre públic, afirmacions del Ministeri que probablement són una mica poc vàlides no? pel propi activisme, però les organitzacions afectades no tenen cap validesa, però sí que són per primera vegada una confirmació per part de les fonts oficials de que aquesta pràctica ha estat sistemàtica, regular, com a mínim al llarg dels últims 3 anys. Però aquesta pràctica es porta duent a terme molts anys, vull dir, és una tàctica que han fet servir policies de tot el món. El que no sabem si això és algo legal, és il·legal, s'està estenent més del que acostumava a ser, o cada vegada som més xapuceros, o cada vegada nosaltres estem més preparats. Com creus que està...? No, el que no podem fer és una comparativa, perquè no tenim elements amb els quals comparar del que passava fa una dècada o fa 2 dècades, perquè en aquell moment no hi va haver una capacitat per part ni de l'activisme ni del periodisme de transformació social de tenir una capacitat de poder revelar aquests casos amb proves documentals. Ara, per primera vegada, ho hem aconseguit fer, portem 3 anys d'aquestes revelacions, però és difícil fer la comparativa, perquè no sabem
quants casos hi havia abans, quina metodologia feien servir, on estaven les persones infiltrades. Coneixem alguns casos doncs, de fa 14 anys, en el cas de Sevilla, que hi va haver una infiltració, a l'any 96-97 també a Barcelona, un altre infiltrat, l'Àngel Grandes, el cas de l'Albert Martínez, com abans dèiem, també a Barcelona, però són casos que apareixen doncs, amb molta distància temporal i no amb un període tan curt com aquests nou últims casos que s'han revelat doncs, per part de la Directa, per part del Salto, d'aquests mitjans de comunicació. I per tant la comparativa és difícil de fer i el que sí que hem pogut acabar no, de determinar millor que no havíem pogut fer fins ara és quin tipus d'infiltració és la que estem encarant, no? La que estem veient en aquests moments, que és una infiltració del que ells anomenen internament els agents d'intel·ligència. En això hi ha molta confusió i s'ha volgut confondre molt també l'opinió pública per part dels responsables policials i dels sindicats de policia en relació a què són aquests infiltrats. No es tracta d'uns agents que tenen una cobertura judicial, una cobertura legal, que serien el que es coneixen com agents encoberts, que estan reglats i controlats amb una llei específica dels agents encoberts i que sempre tenen un jutge que supervisa les seves actuacions. Estem parlant d'una altra cosa, que són els agents d'intel·ligència, que és una decisió de la pròpia policia que, per raons que no s'acaben de fer públiques, que no acabem de saber en detall, doncs és la pròpia policia la que decideix infiltrar uns agents que de manera prospectiva, sense que persegueixin cap delicte concret, es dediquen a recollir informació de l'activisme, del que fan aquests agents dintre d'aquests moviments socials, doncs és fer informes, recollir dades sobre persones, sobre activitats, i aquests informes els entreguen a la Direcció General de la Policia, concretament a la Comissaria General d'Informació, i això serveix doncs, per fer unes bases de dades sobre els espais de la dissidència. I per tant, és molt diferent el que s'ha explicat públicament sobre els agents encoberts del que sabem ara sobre els agents d'intel·ligència. La peculiaritat concreta d'aquests últims nou casos que hem conegut són agents que es dediquen a l'espionatge de l'activisme. No es dediquen a la persecució concreta d'un fet delictiu amb una supervisió judicial. I aquesta diferència és molt important que tinguem en compte. No? Per tant, podria tipificar-se com unes accions il·legals, aquesta... Si una vegada s'ha d'estar d'això i algú volgués presentar una denúncia, una cosa és que prosperi o no, però es podria com fer algun tipus de denúncia de això no està contemplat en l'organisme que regula la policia patent patatant? Sí. El que avui en dia està claríssim és que estem davant d'actuacions alegals. Vale. Vale? No hi ha cap normativa, cap llei, cap protocol que permeti aquestes actuacions tal i com s'estan fent i sense cobertura i sense autorització judicial. El que en aquests moments no sabem si passarà o no passarà és que arribem al desenllaç d'il·legalitat de les accions. Aquesta il·legalitat ha de ser determinada per un jutge, una jutgessa, en base a les denúncies que ja s'han presentat. No? En l'actualitat ja hi ha diversos casos que han estat judicialitzats, s'han presentat denúncies per vulneració de drets fonamentals, per dir una llista molt llarga de supòsits d'il·lícit penal. Una de les denúncies doncs, ha estat presentada conjuntament per la CGT i per Irídia. Altres denúncies s'han presentat doncs, a Girona, a València, i aquestes denúncies hem de veure què passarà ara un cop amb la primera fase del jutjat d'instrucció han estat desestimades pel propi jutge, la Fiscalia s'ha posicionat en contra de que això s'investigués penalment i ara veurem què acaba passant, perquè s'ha recorregut a instàncies superiors, cada jutjat pot actuar d'una manera diferent i veurem si s'aconsegueix que un d'aquests casos, del que fins ara és alegal, acaba convertint-se en una instrucció que judicialitza, que arriba a judici i es pot acabar determinant responsabilitats penals o administratives en el cas de que es consideri que allò no estava subjecte a cap normativa, a cap llei, que es feia per decisió dels agents de policia de manera autònoma. No? Bueno, ha quedat palès que la Directa, un dels seus punts forts és el tema de la infiltració policial, destapar aquests casos,
Però jo et volia preguntar, quan és la directa, quins són els objectius que es marca i quins són els altres camps que treballeu o en cap a... Bueno, si pots enumerar altres investigacions que heu tirat endavant i que han tingut com uns resultats que han pogut beneficiar com els moments socials o no sé, una mica... Bueno, te n'explicaria dues de molt recents, no? Ara et parlo dels inicis, no? Però dues de molt recents. Una que té a veure amb tot el tema de la Copa Amèrica, no? Hem fet una investigació sobre les dades falsejades absolutament per part dels responsables de la Copa Amèrica, a més amb diners públics, no? Vull dir, cal recordar-ho, no? Són actuacions d'actors privats però que s'estan fent amb diners públics i per tant hem aconseguit demostrar que s'estaven venent moltes mentides a l'opinió pública per aconseguir que les administracions financessin aquestes activitats de l'elit econòmica privada. I un altre dels temes que molt recentment hem investigat està tot el tema de l'acumulació d'habitatges buits per part de fons d'inversió, de fons voltors com Blackstone, per citar-te dos exemples. Però des de la directa no ens plantegem uns límits a l'hora del nostre marc d'investigació. El nostre naixement, ja fa doncs, pràcticament 20 anys, l'objectiu que tenia era revertir una sèrie de dinàmiques que veiem establertes dintre dels grans mitjans de comunicació de masses, que tenien unes limitacions per part de qui els finançava o qui els controlava, tant fossin institucions públiques com actors privats, i veiem que aquests mitjans de comunicació doncs, no tenien l'interès o, en alguns casos, els periodistes no tenien la capacitat de poder anar més enllà del que els hi permetien. I això va portar al naixement de la directa, no? Hi havia algunes persones que des del propi activisme o des del periodisme, gent que venia de la facultat i gent que venia una mica de l'experiència de la comunicació en els moviments socials, doncs van veure la necessitat de tirar endavant un projecte que no tingués aquestes limitacions, que tingués un finançament que no depengués d'institucions ni d'actors de les grans empreses de l'IBEX 35, per resumir, i això doncs va fer que creéssim una associació, posteriorment una cooperativa, que ens financem en un 70% doncs, en recursos que provenen de les persones subscriptores i que ens facilita doncs, obrir el ventall de tot allò que no tingui visibilitat en els grans mitjans de comunicació i que creem eines que ens permetin destapar realitats que estan amagades en tots els àmbits. El nostre objectiu doncs, seria arribar al conjunt dels sectors de la informació. Hem tingut algunes mancances al llarg d'aquests anys. Per exemple, un dels àmbits en els que menys hem treballat ha estat en l'àmbit laboral, no per voluntat de no fer-ho, sinó perquè no hem tingut la capacitat d'arribar a tants sectors. Però realment tenim com la necessitat, la voluntat i l'ambició com a projecte de tenir les complicitats i les confiances amb tots els sectors de la societat que tenen doncs, que volen visibilitzar realitats que estan ocultes doncs, per investigar-les i destapar-les. Doncs moltes gràcies, Jesús. Encantats de que hagis vingut al cinquè programa de Comunia i que haguem pogut aprofundir una mica més sobre el tema de com funciona la llei antiterrorista, el periodisme d'investigació, els abusos policials. I bueno, fins aquí el cinquè programa de Comunia. Esperem que aquesta entrevista serveixi com per dotar-vos de certs coneixements a l'hora de poder contrarrestar els arguments i els embats que des del poder ens llencen sempre com per intentar com menysprear la lluita més revolucionària a la que intentem aportar sempre el nostre gra de sorra. Moltes gràcies.